Bona tarda, bon dia, bon instant, bona nit, sigui, quan ens escoltis, quan ens vegis. Benvinguts i benvingudes a aquest espai de Ràdio Cabrera, Reevolució, un espai per compartir camins. I avui per compartir la seva experiència ens acompanya el Juanjo Valero. Benvingut, Juanjo. Hola, un plaer, gràcies. Xavi. Ell és acompanyant amb una cosa que ara ens explicarà i creador d'un sistema que es diu Metabioconsciència, que consisteix una mica en acompanyar les persones a gestionar les seves emocions i a fer-se conscients de fins a quin punt aquestes emocions ens poden arribar a fer inclús emmalaltir. De tot és sabuts, no? Tots ho hem dit, no? Sempre us ha escoltat arreu, no? De que el poder de la ment, la manera de... O sigui, de fet, en algun llibre llegia una vegada, no? Que quins siguin les nostres creences, tots pensem o estem convençuts de que la ment pot sanar el cos, però que el cos difícilment pot sanar la ment, no? Exacte. Aleshores, una altra vegada, Juanjo, benvingut. Explica'ns una mica què és això de la metabioconsciència, sisplau. Pues us serà un plaer. Gràcies per convidar-me, Xavi. És un plaer, fa temps que et conec i la veritat és que és un honor i un plaer estar al teu costat i compartir una miqueta el que jo treballo, no? Bé, al final he posat el meu mètode, és un sistema que jo he creat, després ja porto molts anys treballant i acompanyant a les persones en gestionar les seves emocions, no? I em dono compte que al final la malaltia, la patologia, sempre és la conseqüència d'un estrès passat, del nostre passat. I el nostre passat és fa una setmana o fa 30 anys. Per l'inconscient no existeix el temps, no? I allò que jo estic vivint fa un any, el cos està constantment somatitzant aquesta situació estressant. Sempre que és estressant és quan pot arribar a una patologia, a un estrès tan gran que arribi a emmalaltir, no? Després de 15 anys, són molts anys ja treballant aquest tema, al final he creat el meu mètode i el nom és Metabioconsciència. Per què? Perquè meta vol dir més enllà, per sobre de la biologia del cos, hi ha la consciència. O sigui, al final jo he vist que en les meves consultes que el canvi de consciència, el canvi de mirada, el canvi de... tan fàcilment com el canvi de patir una situació o no patir-la, és el camí de la curació. O sigui, al final em trobo que des d'un herpes, un còlic, una al·lèrgia, qualsevol patologia, al final sempre és un estrès viscut i que, a més, va somatitzant. Es va somatitzant si allarguem l'estrès, no?, al final. Això em deixa una mica més tranquil, no?, perquè tots al llarg del dia o de la setmana acabem patint aquells moments d'angoixa, no?, de ai, que arribo tard a la feina, que els nens, que la compra... Suposo que això fins no arriba a ser tan greu, no? No, això no arriba a fer-nos arribar a la malaltia. Només ha de ser un impacte molt estressant per la persona, a més, que es cronifica en el temps. És a dir, no perquè ara estigui a punt de ser atropellat tindré una malaltia, una patologia. Però si aquest conflicte, aquest estrès es va allargant en el temps, jo sempre explico... Si al dematí et lleves de cop i volta així amb un susto, un ensurt perquè sona el despertador, agafem el despertador, llancem per la finestra i s'ha acabat l'estrès, s'ha acabat el conflicte, val? Però sí, clar, si l'estrès continua a cada moment, a cada minut, a cada instant de la meva vida, durant dies i dies i dies i dies, al final jo sempre parlo que la malaltia és un intent de curació. La malaltia, o sigui, el cos no va contra nosaltres, les nostres cèl·lules no volen autodestruir-nos, el que està fent el cos sempre és sempre un intent de sobreviure. O sigui, el cos sempre intenta sobreviure, el que passa que, depenent de com estiguis vivint aquesta història, si la cronifiques en el temps, pot arribar a la malaltia. Per exemple, els animals, si hi ha un cérvol que s'escapa d'un lleó, d'un felí, al final, quan acaba l'estrès, que pot durar 5 minuts, 10 minuts, quan acaba l'estrès de que em volen menjar, d'alguna manera, quan acaba aquest estrès, el cérvol està menjant tan tranquil·lament 5 minuts després. Nosaltres, aquest estrès el vivim com a mamífers també, però el nostre depredador no seria el lleó, però seria
em prenen la casa, la parella m'abandona, el meu fill està a punt de morir. Quan aquest estrès es cronifica en el temps, quan ens dura un divorci, per exemple? Quan ens dura un divorci? 2 dies? Una setmana? O l'arrosseguem durant anys inclús, no? Durant anys. Quan cronifiquem aquest estrès, aquest sí que pot afectar a la malaltia, al cos, perdó. De fet, ara, just abans de començar l'entrevista, ho parlàvem, no? Precisament, de que sempre és aquesta separació de lo que ens està passant ara mateix o aquesta opinió que jo li poso a lo que... No? Ara fèiem la broma, no? De que, clar, jo em puc posar malalt si constantment estic pensant que això que està passant a la meva vida no hauria de passar, no? Correcte. Aleshores, suposo que aquesta cronificació... I has dit una paraula que és clau. Si tinc una opinió. És a dir, per mi el funcionament és el següent. Jo parteixo sempre d'una premissa que és la meva experiència. Jo he fet ja massa teràpies, ho tinc massa clar, no? Per tant, es tracta bàsicament de no patir a la vida. O sigui, la malaltia és patiment. Sense patiment és jo diria impossible emmalaltir. Després, amb 80, 90 i 100 anys, al final el cos degenera, això serà inevitable. Però sense patiment és molt difícil emmalaltir. I la clau sempre és una mica el que has comentat de l'opinió, perquè al final jo parteixo, com et deia, d'aquesta premissa. Primer, nosaltres vivint exposats a una sèrie de conflictes i d'emocions de cada dia, diàriament, aquestes emocions al final el que fan és posar el cervell en estrès, un conflicte, visc un conflicte, el cervell es posa en estrès i intenta solucionar a través del sistema nerviós, dona una ordre a un òrgan del cos, que és aquest el que fàcilment es pot emmalaltir, perquè entra en hiperactivitat, per dir-ho d'alguna manera, no? Però la clau d'això és el nostre pensament. Per què davant d'una situació que tots nosaltres podem viure aquí fora, 100 persones viuen una mateixa situació estressant, de conflicte, de por, un assassinat, una violació, el que sigui, molt, molt estressant, perquè cadascú de nosaltres ho viurà d'una manera diferent. Per les nostres creences, pels nostres pensaments, per les nostres interpretacions d'allò que estic vivint. Per tant, jo sempre resumeixo això dient que el nostre pensament és el que ens emmalalteix. O sigui, tal com interpreto la cosa, no ens emmalalteix mai el que passa, el que diuen o el que fan, sinó com ho estic vivint, com ho estic experimentant. Això és fantàstic, perquè de la mateixa manera que puc interpretar això com algo molt estressant, puc canviar la mirada, puc començar a acceptar-ho, a entendre-ho, a perdonar-ho. La clau per mi de la malaltia, la clau de la curació és atravessar l'acceptació, el perdó. Posar pau, no? Posar pau, exacte. Ho estic vivint amb un estrès que és la conseqüència després de... Presentaves ara una idea que m'ha semblat superinteressant, no? Que deies, si no hi ha patiment, seria molt difícil, si no impossible, posar-nos malalts. Però jo ara pensava, no?, de la manera que nosaltres, en general, l'ésser humà, pensem, és que és la malaltia la que em fa patir. O sigui, jo pateixo quan estic malalt, però tu ens estàs proposant que jo em poso malalt donar-li la volta. Donar-li la volta, sí. Això és així? Aquesta és la meva experiència, sí, totalment. Al final diem, ostres, jo què sé, m'han fet fora de la feina i a més tinc la mala sort de que ara estic passant una època de colon irritable, no? Constantment, dia sí, dia no, que per cert, tinc un cas ara fa poc, si vols després te l'explico, si tenim temps. I tant. M'han fet fora de la feina i de cop i volta ara començo un diarrees, no? No, és que les diarrees és la conseqüència de com m'hi estic prenent que em facin fora de la feina. Uau! El cos no té tendència a autodestruir-se. El cos sempre es reequilibra, el cos constantment fa homeostasis, que és reequilibri. De fet, en aquest instant, ara amb aquesta inspiració, i en aquesta inspiració m'estic reequilibrant i el cos només intenta sobreviure el màxim de temps sobre la Terra. Per jo estar malalt tinc que estar vivint un estrès, o 2 o 4 alhora. Vull dir que... I aquesta és la meva feina, no? Anar buscant en el passat, en el suposat passat, perquè també soc de la creença que només existeix el present, només existeix l'ara. En aquest ara que vivim ara, Xavier, ara vivint tu aquí i jo, aquí no hi ha conflictes. El conflicte està en la meva ment si penso en el que m'han fet ara fa 2 hores en el cotxe, que me l'han trencat o el que sigui, o fa 30 anys. Per l'inconscient no existeix el temps. Si surto d'aquest present, entro en patologia. I si o por a el que vindrà. El present, el que diuen la presència, la pau, la salut està aquí. Per tant, la malaltia és sortir d'aquest espai.
Sí que és veritat que la vida ens condiciona, però bueno, es tracta de treballar-ho, es tracta de veure-ho, de donar-te en compte de com funciona això. Però és curiós, no?, el que ens estàs plantejant, perquè de cop i volta ens poses en un lloc de responsabilitat. Molt bé, és el que anava a dir. Exacte. No de culpa, no de culpa, però ostres, jo soc culpable de les meves malalties, no. Ostres, tinc això que dius, un colon irritable, una al·lèrgia, una migranya, què sé jo, qualsevol cosa, i em poso, des del teu punt de vista, evidentment, em poso en una situació on no sé com expressar-ho molt bé sense que sembli culpa, no? De dir, hòstia, això em ve donat perquè jo no gestiono bé... Com ho fas, això, a la teva consulta? T'explico un parell de casos. Perquè la culpa ja saps que és una cosa que l'agafem... No, l'agafem al vol ràpidament, però no cal, no som culpables de res, ni d'existir. Naixem aquí, experimentem la vida, però sí que d'alguna manera la societat ens fa culpables constantment de tot, no? De no ser un bon pare, una bona mare, un bon germà, un bon fill, constantment hem d'estar en ser molt bons i millors, i això ens carrega de culpa, I la culpa també és patiment, i el patiment hem dit que el patiment és malaltia, per tant la proposta meva és no patir. No patir... Deia, amb aquesta pescadilla, no?, que es mossega la cua, de casos, a on tallem. Però clar, jo sempre explico, clar, ens han ensenyat que si no pateixes, no estimes. Si no et sacrifiques, no estimes. I l'amor no té res a veure ni amb el sacrifici ni amb el patiment. Quien bien te quiera... Ja, així vamos. Però, sufriendo. Però es tracta i si, sempre proposo, i si canviem la mirada? I si canviem la mirada, no? Per tant, imagina't, perquè s'entengui una mica, no? Al final hem de canviar la manera d'interpretar el que està passant, perquè el que està passant, el que fan, el que diuen, el que succeeix, és neutre, són circumstàncies. L'important és com ho estic vivint jo. I és fantàstic i meravellós perquè la persona que fa el canvi de deixar de viure aquella situació com l'està vivint és el que es cura. Però sí que és veritat que s'ha de fer un canvi. Per exemple, parlant del colon irritable, no? Ara fa unes setmanes vaig fer una sessió amb una noia que portava sobre uns 10 anys amb colon irritable, que el símptoma, per exemple, és diarrees dia sí, dia no, dia sí, dia no. És estressant, clar, però és una solució inconscient que dona la biologia. Clar, jo sé que té a veure amb un conflicte que no està gestionant bé, no està digerint, i com que no digereixo, el cos elimina, perquè no puc digerir aquesta situació emocional sempre. Per tant, anem a buscar en la seva línia de vida que des de quan està en conflicte, des de quan el cos està en estrès, perquè si el cos està en estrès amb aquesta patologia des de fa 2 anys, vol dir que el conflicte està una mica abans de 2 anys. És així de fàcil i de ràpid, això. Si és des de la setmana passada, estàs vivint una mica abans de la setmana passada un estrès. Si és fa 10 anys, fa 10 anys. No? I anem a buscar, aquesta és la meva tasca, no? Anar a buscar el conflicte emocional que aquella persona està gestionant. És una mica d'investigador. Sí, detectiu. No? Sí, la veritat és que és apassionant, perquè veig de tot i veig com la gent, uau, hi ha gent que es pren de consciència i ja està. 10 anys en dia sí, dia no, diarrees. Localitzem l'estrès, el conflicte, que era una història amb el seu ex, des que es va separar, tenen 2 fills, custòdia compartida, ella no vivia gens bé que l'ex tingués els nens i com els cuidava, tota una sèrie d'històries. No? Des d'aquell moment és quan el cos no pot digerir aquesta situació. Val? Li ensenyo, mira, aquesta és la història, estàs gestionant malament això, i si canviem la mirada? O sigui, clar, al final li has de dir, els recursos són els següents, i en aquest cas és molt clar. Si l'home maltractés els nens, s'hauria de trucar a la policia o qui que fos, no? Però si el tractava bé els nens, més o menys els alimenta, més o menys els arregla, els porta al col·le, els pentina, està per ells, no té per què patir aquesta història. Però ella ho vivia amb aquesta desconfiança, no? Per tant, jo li deia, ostres, quan fa 10 anys que està separada? Ha passat alguna cosa amb els nens? Estan malament? No, estan bé, i inclús el meu ex és bona gent. I si confies? I si deixes anar aquesta mirada, aquest nervi, al final és un patiment. La clau és el patiment. Si jo no pateixo, va fer aquest canvi, l'any demà, ja anava bé al lavabo. O sigui, qui ho veu, clar, imagina't, el cos donava aquesta solució perquè no podia digerir la situació, i l'any demà, i des de llavors ja no ha deixat d'anar bé al lavabo. Uau, curiós, no? Tot està aquí, és tremendo. És curiós. Espectacular.
De la mateixa manera, si aquesta persona no hagués fet el canvi i entendre que, bueno, que sí, que confia en la parella, en l'exparella, etc, si no fa el canvi, el cos no fa un canvi. Jo ho tinc claríssim, el cos sempre està somatitzant el nostre estat emocional. Però repeteixo, al final, què és el que està provocant la malaltia? La situació de l'ex, el que fa o no fa l'ex, no? El que pensa, els seus pensaments respecte a la situació que s'està vivint. És el que ha de canviar. No ha de canviar l'ex, no ha canviat l'ex. Si la solució fos, ostres, que l'ex vigili més, que el controli més, estaria fent de policia ella i estaria amb el mateix estrès, amb el mateix conflicte. Va entendre la situació, va començar a viure d'una altra manera, que és confiant. Portava 10 anys amb els nens i els nens estan vius i sants, no? Per tant, és aquest canvi. No ho estarà fent tan malament. Exacte, no ho estarà fent tan malament. És la percepció que tenim del que està passant, no el que està passant. És brutal. És curiós això, perquè ara t'estava escoltant i em venia al cap, fa molts anys vaig anar amb uns amics al cine a veure una pel·lícula, segurament tots la coneixeu, que és aquesta de Los Puentes de Madison, maca, on hi ha una dona casada que s'enamora perdudament d'un home i en un moment donat doncs, està en la situació de què faig, no? Em quedo amb la meva família, els nens, o me'n vaig amb aquest home del que estic totalment enamorat, no? I bueno, la pel·lícula va això, no? Sí, si la voleu veure, està al YouTube. És molt interessant, molt maca. Sí, quan vàrem sortir del cine, recordo, doncs, anàvem, no sé, 3, 4, 5 parelles, una colla d'amics, no? I tots, ostres, que maco, això, tal. I n'havia un que diu, com que maco? Aquesta dona ha enganyat el seu marit. Ja. I ens vam quedar tots així com dient, ostres, tio, o sigui, tots mirant la història d'amor i lo dolç i lo maco, i una altra manera de mirar-ho. Veia el pobre home aquell que havia estat enganyat o que li havia estat infidel, no? Aleshores, és molt interessant el que dius. A vegades és subtil, no?, aquesta manera de veure les coses. És molt sutil, però al final, fixa't que és la manera d'interpretar. La manera de pensar d'aquella situació, no la situació. La situació és neutra, és un fet neutre, per tant és... I com ho interpretem? Per això treballo l'arbre genealògic. Per què cadascú de nosaltres viu les situacions, com explicava abans, de forma diferent? Per les creences, pels pensaments, per les creences sobretot. Una creença no és més que un paquet de pensaments, o sigui, la unitat és el pensament per mi. Si no penses, no pateixes. Si no pensem, no patim. O sigui, I com ho fem, això? Aquest és un altre tema. Aquest és un altre tema. És una altra xerrada. Treballar-ho del no pensar, però imagina, si no penses, no pots patir. Per tant, tot és com ho estic vivint, com ho estic pensant. I per què pensem cadascú, com et deia, d'alguna manera diferents? Bueno, per les creences del clan familiar, d'alguna manera, no? I tot està bé, no? Però per això treballo l'arbre genealògic, perquè jo sé que el que s'està vivint en la nostra vida, la persona que tinc a davant, és una projecció de les creences del pare, de la mare, de l'avi, el que sigui, no? És una projecció, al final. I d'alguna manera nosaltres, els nostres fills, programem amb el mateix. I les creences no són ni bones ni males, estan bé. L'únic per mi interessant d'investigar és si aquesta creença m'està fent patir, no anem bé. Aquí només hem vingut a ser feliços. És el que et volia comentar, no? Només hem vingut a ser feliços. Només, però jo t'ho tinc claríssim, només a ser feliços. Per tant, si no som feliços, estem en una creença, estem en un patiment. Aquí no hem vingut a patir. Jo ho tinc clar, aquesta és la meva mirada. Per tant, tot el que és patiment no anem bé. I per tant, la idea és... Ningú vol patir, no? Veure d'on ve, quines són les creences, el pare, la mare, l'avi, i no hi ha culpables, però s'està programant una sèrie de pors. En el fons, són pors, són patiments. Jo les visc, i si jo visc així, inevitablement programo les meves filles en el mateix patiment. Per tant, és molt maco perquè la persona que entra en consciència i veu aquesta solució viscuda a través d'una malaltia, per exemple, que no només malalties, jo treballo també conflictes de parella o de relacions de la família, perquè al final tot és el mateix, són primers les creences i els pensaments el que ens fan malviure les situacions del clan, no? En el moment en què la persona ho comprèn, ho entén, en aquest mateix moment els fills veuen un pare o una mare diferent també, i per tant s'està programant en positiu. Com et dic, les creences, tots tenim creences i funcionem amb creences, que està bé, però si aquestes ens fan patir és bo mirar-les, perquè l'estem projectant. Totes les meves pors les estic projectant jo a les meves filles. Jo tinc 2 filles, però sempre dic, jo tinc 2 filles, parlant del que parlàvem abans del patiment, i són la meva vida, són la meva vida. Però no les pateixo. No les pateixo.
Vaig aquí, allà, les acompanyo al metge, hem d'anar 1000 vegades, i anem. Però que jo pateixi molt, l'únic que faré és que elles copien la manera de viure del pare i es dediquin a patir la vida. Fixa, no? Això és molt interessant, no?, el que acabes de dir, perquè tenim la creença de que jo he d'educar els meus fills amb uns valors, a una manera, unes creences, però moltes vegades no ens n'adonem que realment eduquem amb els nostres fills amb el nostre exemple. Total. O sigui, jo no puc agafar el meu fill de la petxera i dir-li no peguis als nens, que es pega, està malament. I jo estic actuant violentament amb ell. No? Correcte. O tampoc els hi podem dir, fill meu, jo pateixo molt per això, per allò, pateixo per tot a la meva vida. Tu no pateixis. Però tu no pateixis, no? Ells es copiaran. El primer que hem de fer és canviar nosaltres. I és espectacular el canvi, perquè el canvi llavors és pels fills, pels col·laterals, pels ascendents... Pel món, no? Pel món. Com diu aquell savi, no? Quan tu canvies, tot canvia. Tot canvia. Encara que no canviï. No? Sí, perquè tu vius en aquesta altra mirada, aquest altre món, d'alguna manera, i vius més fàcilment. La malaltia és dificultat i la salut és facilitat. Ens han ensenyat a viure difícil, complicat, a patir constantment fins als 99 anys. Hi ha una altra manera de viure, que és viure fàcil. Però ens han ensenyat que si vivim fàcil, alguna dolent pot passar, no? I és interessant. És curiós, em fa molta gràcia perquè fa uns dies li donava voltes a aquest pensament, no? De fet, estem ensinistrats, diré, a que les coses vagin malament. Sí. Fixa't que jo me'n vaig a veure una pel·lícula, al cine, no?, l'exemple aquest que posàvem, i si jo entro a la pel·lícula i no hi ha cap dolent, no passa res i tot és monòtono i tal, surto del cine dient, bueno, aquí no passa res, no passa res, però quan surt un dolent i... O sigui, la nostra vida està com quasi preparada perquè les coses surtin malament. Sí, sempre esperem el pitjor de la vida, no? Hi ha una altra manera, és confiar en la vida. Al final, també tens que tenir una mirada una mica més enllà del cos, de la biologia. Jo crec que tinc ànima, que tenim esperit. Jo tinc una visió espiritual de la vida bastant gran, per tant, jo sé que confio en la meva ànima m'ensenyarà tota la vida el que necessiti aprendre i comprendre, per tant, jo confio moltíssim en la vida, en Déu, en l'univers, digue-li com vulguis, l'energia universal, allò que transcendeix el cos. I, clar, pensem que hem de sobreviure nosaltres, això és viure d'una forma molt biològica. No? També vull deixar clar que jo estic, en el meu mètode, Metabioconsciència, nosaltres estem a favor de la medicació, dels tractaments al·lopàtics, hem d'anar al metge, ens hem de cuidar. Jo el que faig és un acompanyament emocional. Mentre et tractes i et mediques, anem a veure si estàs pillada en algun estrès, en algun conflicte emocional. I sempre. Però torno a retomar aquesta idea, no?, que apareixia abans de la responsabilitat que tenim. Sí. Perquè, i deixant que faci d'abogado del diablo, no?, que diuen, és molt més fàcil prendre's un antibiòtic, una aspirina o un ibuprofeno que no prendre consciència de fets dolorosos a la meva vida. Clar, jo estic d'acord, veus, amb aquesta medicació, un ibuprofeno, una aspirina, treus el mal de cap, treus el símptoma, però jo vaig a la causa. Per a què tinc constantment migranyes? Després les migranyes te les pots aliviar amb algun medicament, però per a què estàs sempre amb migranyes? Perquè és una persona que vol sempre solucionar alguna cosa mentalment. El conflicte de la migranya és persones molt mentals que volen solucionar les coses, els conflictes, mentalment. Llavors és molt estressant, el cervell es posa en aquest estrès i és quan apareix el dolor. Envio molta sang al cervell per ser hàbil i solucionar mentalment la història. És molt lògic, molt biològic. Sí, evidentment. La persona ho planteges així, que és com molt simple, no? Es cura de migranyes a gent molt ràpidament, també. Però també és veritat. La persona que viu en aquest estrès de controlar molt, d'estar fent coses i solucionar sempre constantment alguna cosa mentalment, ha de fer un canvi per curar-se. I estem disposats? Aquesta és la pregunta. Ha de deixar de ser com és. Això també ho deixo molt clar. No puc seguir fent el que faig i vivint com visc i a més curar-me. No puc. No, perquè evidentment el que estic fent i de la manera que estic vivint és el que ha provocat. Clar, exacte. Però la gent, quan necessita sortir d'una malaltia, doncs, ostres, està molt oberta. Després ens costarà més o menys sortir d'aquí, però
però si Obrir la finestreta, et tots venen a veure, estem... si et venen a veure ja és que estan disposats, que com a estan mínim. disposats. I després farem el que podrem. La veritat és que és superinteressant tot això que ens expliques i com sempre anem ahir mirant el rellotge així de reull. Jo, si vols t'explico un altre cas també d'una al·lèrgia. T'anava a demanar, no sé, o algun oient que ens escolti. Per exemple, jo sé que al·lèrgies n'hi ha moltíssimes. Vale? Pues ara explicaré aquest cas. De cara a la primavera. Exacte. No? Ara explicaré aquest cas i intentaré ajudar a que ho entenguin d'aquesta manera. Segur que si algú ens escolta, i per exemple, tinc un cas d'ara de fa molt poc també, d'una noia d'uns 30 anys que era ja al·lèrgica als gats. Vale? 30 anys té ara, aproximadament, i el de sempre, anava buscant el passat. Si jo soc al·lèrgic als gats, he viscut un drama davant d'un gat. Si soc al·lèrgic als gossos, he viscut un drama davant dels gossos, amb pèl de gossos, amb ambient de gossos. O sigui, el drama aquest que parles és aquesta situació estressant que ens deies abans. Exacte. Té que ser algo molt estressant perquè el cos gravi l'al·lèrgia, no? Com a solució, un altre cop. Ara ho entendràs. O sigui, si jo soc al·lèrgic al pol·len, he viscut un drama davant del pol·len. Si soc al·lèrgic al marisc, he viscut un drama menjant marisc, tocant marisc, el que sigui, no? Bé, en aquest cas, aquesta noia té 30 anys i li pregunto des de quan tens al·lèrgia als gats, i em diu des dels 6-7 anys. Bueno, doncs jo li dic, als 6-7 anys, clar, el cos no fa res per casualitat, ni hi ha casualitats. Si el meu cos es brota davant dels gats és perquè un record inconscient d'un drama amb un gat. I comença a pensar i tal, i comença a pensar i diu, no trobo res, no té que haver-hi un drama. Clar, és tan dur que l'inconscient ho amaga. Si cada dia me'n recordo... Això és del que et parlava abans. Clar, estem disposats a mirar aquí. Exacte, i aquesta noia, la que ve a la sessió, pues sí està disposada, no? I aquesta noia al final diu, ostres, sí, un drama amb un gat vaig viure. Bueno, ella, amb aquella edat, tenia el gatet igual des dels 4 o 5 anys i sempre, quan venia del col·le, la seva il·lusió era arribar a casa i donar-li el menjar al gat, donar-li pernil i tal i qual. No? Era el seu... Clar, ens hem de posar en el lloc d'aquesta nena. Aquesta nena té 5 anys o 6 anys o 7 anys i és el seu fill. No és un gat, és un fill. Esclar, i cada dia, quan arribava del col·le, inclús apuntava al diari, li he donat de menjar, o sigui, una afinitat amb aquest gat, un vincle tan emocional, tan potent, que de cop i volta li passa el següent, que és que entra en el drama, que és que un dia arriba a casa i resulta que el gat no hi és. I li expliquen als pares que han tingut, que ha vingut els pares del gatet, han vingut els pares i se l'han emportat. El gat i la gata pare han vingut i se l'han emportat. Quan el que havia passat era que els pares l'havien donat perquè l'altra germana tenia al·lèrgia i tal, no? Però ella, això li és igual. Ella què viu? Viu un conflicte de separació estressant, el meu fill ja no li puc donar de menjar, o sigui, entra... Llavors, què passa? La biologia, amb els nostres 5 sentits, amb el tacte, amb l'olfacte, amb l'oïdo, amb la vista, grava l'estrès. I què graven allà? El conflicte és gats, conflicte, drama, el drama de la meva vida. Clar, allò l'inconscient ho tapa. Si se'n recorda cada dia que ha perdut el seu fillet, el seu fill, si se'n recorda cada dia, es moriria la nena. Per tant, queda tapat però guardat per la biologia. D'alguna manera hi ha com una memòria de supervivència. Sí, el que fa és com una protecció. Exacte, l'al·lèrgia és una protecció. És a dir, allà entra aquest estrès, allà no apareix l'al·lèrgia. L'al·lèrgia apareix la següent vegada que es posa davant d'un gat. La seva biologia recorda, ojo, que estàs a punt de viure un drama semblant a aquell. I és quan apareix el brot d'al·lèrgia. I així ha estat durant... El que vol fer el cos, en certa manera, és protegir-te. Fuig d'aquesta situació. Surt perquè això és algo semblant a el que et va passar i va ser molt dur per tu. Patiràs. Exactament, patiràs. Bé, va prendre consciència. Ara, de què es tracta? Ostres, és veritat, jo vaig viure aquell drama de la meva vida i encara arrossego aquest estrès. La biologia està alerta dels gats, del pèl de gat, de l'olor de gat, i és quan entra el brot. Per això no puc estar amb gats a partir d'aquella vegada, no? Ho entenc perfectament i ara què hem de fer ara? Ara hem de veure-ho diferent, això. Torno a dir el mateix, és un canvi de mirada, un canvi de pensament. Hi havia un patiment, un pensament de patiment, i ara es tracta de... Dona't compte que fins ara el teu cos t'estava ajudant, agraeix a partir d'ara la presència dels gats, els gats no tenen res contra tu, era un estrès viscut per aquella història, mira diferent la història viscuda amb el gatet,
Mira, per exemple, que l'has estat cuidant durant 4, 5 o 6 anys. Gràcies a tu aquest gatet va viure tot aquest temps. No? És canviar la versió que ella tenia del drama, d'impacte, el dia següent ja no té els gats. I ara pot anar a casa de les amigues amb gats. Que potent, no? I abans era impossible, es posava el cos que havia de sortir corrents. Clar, és que... És una reinterpretació d'allò que he viscut en patiment. Evidentment ha d'haver, com ens estaves explicant, no? aquesta manera de gravar un drama, perquè clar, m'estàs parlant d'una noia de 30 anys que va viure un drama fa 25. Sí. O sigui, d'alguna manera... Tremendo, Jo tinc casos... Si vas en aquell moment és perquè realment en aquell moment ha passat alguna cosa prou intens com perquè tu te'n recordis, si no ens en recordem del que hem sopat ahir, com ens en recordem del que fa 25 anys. Primera això, i segona, com és possible que jo em pugui curar ara? Per mi és la clau d'aquesta història, perquè no existeix el passat ni el futur, sempre és present. Ens ho explicaves al principi. Sempre és ara. El que passa que aquell suposat passat dramàtic l'he anat arrossegant constantment a la meva vida, a cada instant de la meva vida, però el visc en el present. És per això que em puc curar ara, és per això que puc deixar anar aquell drama de la meva vida. És tremendo, espectacular. O sigui, és prendre consciència i viure en nou a partir d'ara, deixant anar aquell suposat passat, no? Que interessant, Juanjo. Molt fantàstic. Interessant. Doncs em sap greu, però quasi que ja ho hem de deixar aquí, no? Tenim poca estoneta. De totes maneres, penso que ens has deixat prou ganes per tornar-te a convidar ben aviat i tornar a que ens expliquis coses d'aquestes. Fer una altra lectura, en aquest cas del gatet, és el que ha fet el canvi. Sí, de fet... Les persones que tenen ara al·lèrgies poden fer aquest canvi de mirada. A lo que tinguin al·lèrgia, la proposta és a lo que tinguin al·lèrgia, a l'al·lèrgeno, i ho han viscut un drama amb aquell al·lèrgeno. El gos, el gat, les gramínies, el que sigui. Han viscut un drama i l'estan arrossegant. És qüestió de fer consciència i deixar-ho de patir. De fet, ara estava escoltant-te i us proposaré als oients o als visionaris, no sé com es diu, que ens veieu, que si us ve de gust escriviu al nostre correu a revolució.radiocabrera@gmail.com, està a la presentació del vídeo, i que ens doneu la vostra opinió de tot això que ens ha parlat el Juanjo, de si voleu fer-li alguna pregunta amb ell directament o comentar algun tema, si esteu d'acord, si no esteu d'acord, el que us vingui de gust serà benvingut. I res més, Juanjo, hem de deixar aquí aquest ratet. Moltes gràcies a tu, Xavier, un plaer. Gràcies per acompanyar-nos, així que moltes gràcies per la vostra atenció, perquè sense vosaltres aquest programa i aquest espai no seria possible. I gràcies una altra vegada, Juanjo, i fins sempre. Fins sempre. Casa teva. Gràcies. Gràcies a tots.